Bé, bona vesprada. Gràcies a totes i a tots per haver vingut. Ja sabeu que la plataforma Castelló per la Llengua, per a la commemoració del 82 aniversari de la signatura de les normes de Castelló, doncs, realitza, com tots els anys, una sèrie d'activitats. I entre aquestes activitats doncs, sempre hi ha alguna conferència amb algun conferenciant rellevant en l'àmbit de la nostra llengua. No? En aquest cas tenim aquí a Ferran Suay, que és doctor en psicologia per la Universitat de València, on exerceix com a professor de psicobiologia. També investiga en l'àmbit de la psicologia de l'esport, en una temàtica en la que té diverses publicacions. A més, també té un perfil d'activista molt important, és vicepresident d'ELEN, l'Equality Language European Network. És membre també de la Junta Directiva d'Acció Cultural del País Valencià i forma part del Consell Consultiu de la Plataforma per la Llengua al País Valencià. A més, és conegut per participar, per ser un dels creadors, dels impulsors de Tallers per la Llengua, i és autor, junt amb Gemma Sanginés, del llibre Sortir de l'armari lingüístic, no? Un llibre molt recomanable, per si no el coneixeu. Aquest llibre va mereixer l'any 2011 el Premi Sant Jordi Lupa d'Or, otorgat per la Societat Catalana Sociolingüística, dins de l'Institut d'Estudis Catalans. També ha rebut altres premis, com el Baptista Basset 2011, concedit per l'Associació Cívica Valenciana Tirant lo Blanc, en reconeixement a l'activitat valencianista de base. I simplement, abans de donar-li ja la paraula perquè ens parli de com exercir els drets lingüístics, recordar-vos que la culminació d'aquests dies d'activitats al voltant de la commemoració de les normes de Castelló serà aquest dissabte, on hi ha una sèrie d'activitats, com per exemple, ben al matí l'excursió per les muntanyes de la Plana, a partir de les 11 la Fira d'Entitats, amb diferents activitats per a grans i menuts, concert de trobadorets, contacontes, el dinar també, i molt important, a partir de les 6 de la vesprada, la manifestació que a les 6 sortirà de la plaça de la Independència a la Farola i que porta com a lema Volem viure en valencià. I després per la nit també sopar al Casal Popular i acabarem la festa reivindicativa i festiva amb una jam session a les 10 de la nit al Casal Popular. I comentat això, jo no vull dir res més, ara li donaré la paraula a Ferran Suay i després esperem que també podré tindre un poc de marge per a que vosaltres pugueu interactuar amb ell i tots junts doncs, desgranar un poquet més aquest tema. Quan vulguis, Ferran. Molt bé, moltes gràcies per convidar-me. El tema és exercir els drets lingüístics i diguem que faré una perspectiva psicològica. Això, una perspectiva psicològica significa posar el focus en la conducta individual. És molt habitual parlar de temes de llengua en termes sociolingüístics, lògicament, és una perspectiva necessària. La que jo pretenc aportar no és alternativa, sinó complementària a la visió sociolingüística. És a dir, la perspectiva psicològica consisteix en fixar-se en els parlants. Això són speakers, que en anglès és igual com parlants, altaveus i parlants és el mateix, no té la imatge no té el mateix sentit en tots els idiomes. Per a parlar de la perspectiva psicològica, curiosament, començaré molt arrere. Començaré fa 3,5 milions d'anys, però no patiu que aniré ràpid. I en no res estem fa només un milió d'anys. A veure, això que esteu veient en la diapositiva són unes fotos de cranis dels diversos homínids. Fixeu-vos que hi ha hi ha una varietat considerable. Des d'estos que tenen uns 600 centímetres cúbics, si penseu en una moto, us feu una idea, fins als actuals, que són ja una moto de gran cilindrada. I aquesta capacitat craneal, òbviament, va acompanyada de capacitat cerebral. Per tant, el que veiem és que el crani s'ha anat fent més gros i el cervell ha anat guanyant en grandària i en complexitat conforme ens hem anat desenvolupant. S'han formulat diverses hipòtesis al respecte. La més potent actualment, la hipòtesi principal, es coneix sovint com la hipòtesi social, i el que diu és que el cervell ha evolucionat fonamentalment per fer front
a la complexitat de les relacions interpersonals. I hi ha una dada que mostra molt bé això, que és que aquesta gràfica d'increment de la grandària del cervell va perfectament paral·lela a una gràfica de la grandària dels grups en què vivíem. És a dir, conforme passàvem de viure en grups pràcticament monofamiliars, reduïts, a grups més grans i tribus, fins a arribar als grups de 150 aproximadament persones que són en els que hem viscut la major part de la nostra existència sobre la Terra i, curiosament, en els que vivim ara mateix, a pesar que puguem viure en ciutats de milions d'habitants, no curiosament, el cervell ha anat evolucionant per fer front a la complexitat que suposa tota aquesta interacció amb totes aquestes persones. És a dir, quan vivíem en grups xicotets teníem prou amb un cervell més xicotet i conforme hem anat vivint en grups més grans hem anat necessitant cervells més grans. És una manera, diguem, poètica de dir-ho. L'evolució no funciona en el sentit que necessitem una cosa i ens la dona. Funciona d'una manera molt més aleatòria, simplement selecciona característiques que són adequades en un moment determinat. Això és com dir que els individus que naixien amb un cervell un poc més gran, un poc més desenvolupat, que els permetia fer front millor a la complexitat de les relacions, doncs es reproduïen més que els altres i, per tant, han anat deixant els seus gens i finalment hem acabat amb un cap ben gros i un cervell molt complicat, no sempre molt efectiu, però sí molt complex. I el, diguem, una conseqüència d'això és l'aparició del llenguatge. No? A ningú li escapa que el llenguatge és una eina fonamental per a manejar la complexitat social i que podem viure amb molta gent i més o menys coordinar interessos, etc., gràcies a que tenim una eina molt potent de comunicació que ens permet transmetre molta informació i arribar a acords, etc. No? Per tant, el llenguatge, diguem, és una característica molt humana. No està clar que siga exclusivament humana, caldria per això definir molt bé què és llenguatge i ara com ara no està tan clarament definit. En altres espècies trobem formes diverses de llenguatge. No hi ha dubte que no hi ha cap espècie que tinga un sistema tan sofisticat i desenvolupat de llenguatge com té l'espècie humana. Curiosament, per exemple, en la tradició antropològica britànica, que és molt coneguda, que en el segle XIX ja viatjaven a diverses tribus, els que teniu així representats són els Yanomami, de la selva de l'Amazònia. Bé, les visions dels antropòlegs del segle XIX eren molt etnocèntriques. I, per exemple, vos contaré... no sé si era exactament del Yanomami o d'alguna altra tribu, però successius antropòlegs van fer estades allà, òbviament estades llargues per a conèixer les tribus i explicar coses als seus col·legues europeus. I, per exemple, en una d'aquestes tribus, un dels antropòlegs va tornar a Europa dient que tenien paraules per a diversos tipus de plomes d'ocells, però curiosament no tenien una paraula per a ploma, en general. No? De la qual cosa concloïen que aquelles persones estaven, penseu que en aquell moment era molt habitual això, estaven en un estadi de desenvolupament, d'evolució anterior a nosaltres, i que per tant no tenien la capacitat d'abstracció que atribuïm a l'espècie humana, no? La capacitat de generar conceptes abstractes, que s'eleven des de la concreció dels objectes fins al terreny de la metafísica, fins i tot. I bé, és a dir, el que deien era que el llenguatge d'aquestes persones no era tan sofisticat com els llenguatges europeus, l'anglès, per exemple, i això reflectia que els seus cervells no eren tan sofisticats com els nostres. Ara entendreu per què estic explicant això. Bé, una cosa que sabem és que si haguérem congelat una persona en el Paleolític, tal com vam fer amb Walt Disney, no? I la descongelàrem ara, aquesta persona podria treballar amb ordinadors i amb coses que nosaltres treballem actualment. És a dir, el seu cervell seria perfectament útil.
aquestes persones, els Yanomami o qualsevol altra tribu dels que viuen, n'hi ha moltes maneres de dir-ho, a mi m'agrada dir tribus que no coneixen la Coca-Cola. Crec que ja no crec que siga cert a hores d'ara, però si no n'he vero, ben trobat-ho. No? Perquè no estan menys evolucionats, evidentment, ni res d'això. Però fixeu-vos que deien això, com que no tenien una paraula per a ploma i sí moltes paraules per a plomes, doncs el seu llenguatge no havia superat l'etapa de la concreció, no eren capaços d'elevar-se a l'abstracció. Allà crec que va ser finals dels 60 o dels 70, va anar una antropòloga a la mateixa tribu. I aquesta senyora va tindre una idea realment brillant. Va aprendre l'idioma dels individus aquells. I era la primera que ho feia, perquè tots els altres havien anat allà a estudiar-los i no havien après l'idioma. Per tant, els haurien ensenyat anglès, alguns més espavilats, algun anglès rudimentari, etc. Però no havien tingut la idea d'aprendre l'idioma d'aquelles persones. Llavors, aquesta senyora que aprengué l'idioma, quan tornava a dir, efectivament, ells utilitzen les plomes com a monedes. I efectivament, no confonen un bitllet de 10 euros en una moneda d'un euro, efectivament. Tenen un nom pel bitllet de 10 euros i un nom per la moneda de 10 euros. Exactament igual com vostès, per altra banda. No? És a dir, l'estat de la ciència en aquell moment i durant molt de temps reflectia un supremacisme. En el moment en què un investigador porta un ordinador o el que siga, suscita la curiositat i si aquests xiquets i adults joves tenen l'ocasió d'interactuar amb ordinadors durant un temps, doncs seran tan hàbils com podríem ser qualsevol de nosaltres, perquè el seu cervell és un cervell humà, exactament igual com el nostre, i per tant el seu llenguatge és un llenguatge humà exactament igual com el nostre. I efectivament, no crec que en Yanomami hi hagi una paraula per a viatge interestel·lar, perquè no la necessiten. Però si la necessitaren, doncs la fabricarien. La fabricarien. O l'agafarien prestada de l'anglès, com fem nosaltres en tantes altres coses, no? Perquè així jo he connectat un USB, per exemple, no? I tothom sap que és un USB i això respon a unes sigles en anglès que no tinc ni idea de quines són, no? Però les persones són iguals en tots els llocs i, per tant, els llenguatges, les llengües, són iguals, igualment vàlides per a tot. Si voleu, recordeu, alguns recordareu una anècdota del expresident espanyol Adolfo Suárez, que quan la transició, en una entrevista, va dir una cosa com que havíem de ser seriosos, que, en fi, que no es pot ensenyar. Ell va dir química nuclear en català o en euskera. No, no recorde quin professor de l'Autònoma de Barcelona li va fer arribar les 5 últimes edicions del seu manual de física nuclear amb una nota que deia: senyor Suárez, el terme correcte és física nuclear i no química nuclear, i si troba vostè algun dèficit en alguna de les edicions, doncs faça-me-ho saber. No? Bé, és evident que se pot explicar física nuclear en català, en euskera, en anglès o en castellà, però és que també es podria explicar en Yanomami. És a dir, en tots els idiomes humans són perfectament vàlids per a totes les funcions que els humans poden fer, que són les mateixes, perquè els humans tenim una concordança genètica enormement elevada. Simplement penseu que amb el ximpanzé compartim més del 99% del codi genètic. Per tant, entre nosaltres compartim moltíssim codi genètic, cosa que vol dir que som molt similars. Per tant, moltes de les coses que es prediquen de les llengües, diríem minories, majories, que és un terme confusori, com a mínim, perquè, per exemple, diríem que el català seria una llengua de minories, no? El terme en anglès diuen minority language, però té uns 10-11 milions de parlants. En canvi, el noruec no és una llengua de minories i té 5 milions de parlants. Per tant, el terme minoria-majoria, que es refereix a un referent quantitatiu, no pareix que sigui molt adequat. És més adequat el terme minorització i majorització. És a dir, hi ha idiomes que estan, diguem-ne, hipertrofiats per poder polític i idiomes que estan lilliputitzats, no?
pel poder polític. No té a veure amb la quantitat de parlants, té a veure amb unes altres condicions. Però quan parlem de discriminació de llengües o lingüística, de supervivència de les llengües, de salut o benestar de les llengües, en realitat estem parlant dels parlants, és a dir, de les persones. Per tant, això que se predica suposadament de les llengües, en realitat s'ha de predicar de les persones. Les persones estan minoritzades, les persones estan discriminades, les persones gaudeixen o no de bona salut lingüística. No? Les llengües, en realitat, quan diuen maltractar una llengua, que és pegar-li patades a un diccionari, això és maltractar una llengua? No, maltractar una llengua no té una altra manera que maltractar els seus parlants. La llengua, sovint se diu que la llengua té ànima, però és una metàfora. La llengua, en realitat, és una abstracció que generem nosaltres. De fet, bueno, així ho sabem de sobres, moltes persones poden parlar una mateixa llengua sense ni ser conscients que parlen la mateixa llengua. No? Molt senzill. El fet que una llengua estigui majoritzada o minoritzada té conseqüències clares... Tu pots mirar així, Raül. Té conseqüències clares sobre les seues actituds, sobre les actituds que adopta quan se relaciona amb altres persones. I aquestes conseqüències, bàsicament, podríem resumir-les en dos grans clústers d'actituds. Un seria la indefensió apresa, és l'actitud apresa de sentir-se indefens i, per tant, impotent. No? I això, òbviament, porta a la subordinació, a la submissió, a plegar-se sistemàticament. I l'altra és la complementària, és a dir, l'oposada, que és la prepotència presa, que és la sensació que tenen alguns parlants, alguns els coneixereu, que el fet d'arribar ells a un lloc hauria de fer automàticament que tothom canviara a la seva llengua, no? Com si foren la mare de Déu dels desemparats, o no sé, arriben a un lloc i automàticament, per educació, tothom ha de canviar a la seva llengua. Això és la prepotència presa. Esteu pensant en gent que utilitza aquesta prepotència des del castellà o a favor del castellà, però no cregueu que és únic. Per exemple, hi ha gent a Mallorca que va a una oficina de turisme i espera i exigeix que li parlen en un alemany correcte. No sols que li parlen en alemany, sinó que li parlen un alemany correcte i es queixa si no troba això. Això és prepotència lingüística, versió alemanya. No? I hi ha una enorme bossa de monolingües entre els anglòfons, que no parlen cap altra cosa que l'anglès i sovint l'anglès que parlen no se'ls entén, no? Que és una altra. Bé, aquests dos tipus d'actituds, estic resumint molt, òbviament, generen una sèrie d'adaptacions cognitives. Adaptacions cognitives són el tipus de coses que arribem a pensar per a no sentir-nos tan malament amb allò que fem. No? És a dir, si tu sistemàticament te sotmets a un altre i ets sempre submís respecte a un altre, entre l'alternativa de dir-te estic mort de por i no tinc valor d'enfrontar-me als altres, o de dir faig lo correcte perquè és de bona educació, és evident quina costa menys. No? Com costa menys mirar-se a l'espill. No? Llavors, les adaptacions cognitives porten a les persones que parlen llengües minorades a associar la seva conducta d'expressar-se en el seu idioma amb ser descortès o maleducat, no? Com si no es poguera ser maleducat absolutament en totes les llengües del món i ben educat en totes les llengües del món, evidentment. És freqüent assumir que la llengua és difícil, no? O bé explícitament, com passa molt entre els parlants de l'euskera, no? Que diuen, no, és que clar, el basc és difícil. Però escolta, la mateixa distància n'hi ha del basc al castellà i del castellà al basc. I molta gent que tenia 60 anys quan acabava la Guerra Civil i eren monolingües en euskera, aprengueren a parlar castellà. Llavors, com és que els castellans no poden aprendre l'euskera? És la mateixa distància. Entre París i Londres n'hi ha la mateixa distància que entre Londres i París. Doncs, però, en canvi, assumim que explícitament que la llengua és difícil. No és el nostre cas. Nosaltres no solem dir que la llengua és difícil, però implícitament sí que ho fem. Quan diem parlar en castellà per si algú no m'entén, estem suposant que els altres que parlen castellà correctament
són idiotes. Perquè una persona que entén, que parla correctament el castellà, entén el valencià. Entén el valencià pràcticament cap al 100%. Llavors, quan fem això, estem assumint que falsament que la nostra llengua és difícil, donant per bo aquest prejudici, o bé que és vast, vulgar, inadequat per a segons quins usos, també que és inútil, no? I està associat a un sentiment de vergonya. D'alguna manera, és una cosa que ocultem o que no mostrem orgullosament. En l'altre costat tenim les complementàries, no? Parlar en castellà es veu que sempre és educat, encara que siguis un bròfec, si parles en castellà deu ser que és molt educat. El castellà és fàcil, no? De fet, diuen una cosa que sempre m'ha fet molta gràcia, és l'única llengua que se llegeix com s'escriu. I jo després sent algú que diu, abre los ojos, i dius, i això com s'escriu? Això com s'escriu, abre los ojos. No? I és així com sona, o cierra los ojos. No? És així com sona moltes vegades o no? I, no? Però tranquil·lament assumeixen això, per descomptat és perfectament comprensible. Parlem en castellà perquè ens entendran tots, els mongols, els turcs, tots ens entendran, no? És molt útil, sempre és molt útil, no? I sovint és motiu d'orgull. Exemple, algú sap francès, així? Com es diu en francès una persona que parla dos idiomes? Es diu bilingue. No? Bilingue. I una persona que parla tres o més idiomes? Poliglot. Poliglot. I una persona que parla només un idioma? Français. I això és un acudit que expliquen els francesos. I per tant, què és el que estan dient a mig acudit? Que estan orgullosos de ser monolingües. No? Com, algú estaria orgullós de saber només una cosa i no dos? O sigui, algú diria, jo estic orgullós, jo només sé sumar, restar, multiplicar i dividir, no, jo només sumar. No? Doncs dir només sé un idioma així amb orgull és el mateix tipus de demostració d'escassa capacitat, però ho tenen com a orgull. No? Home, el tema d'útil i inútil també es pot explicar amb un acudit molt conegut, que segurament tots l'haureu sentit, que un Mercedes matrícula de Madrid, fixeu-vos si és antic que en matrícules, para en una carretera a Mallorca, al costat d'un pou, i està traient aigua del pou, i arriba un llaurador i diu, aneu alerta que l'aigua està enverinada. I l'home aquell mira i diu, oiga, a mi me habla en castellano, eh? Diu, ah, no, que la beban despacito, que està muy fresquita. Veig si és útil o no és útil, no? I tornant a la nostra idea de les, que he explicat adés, de les 150 persones, una llengua que te permet comunicar-te en les 150 persones amb qui te comuniques amb més regularitat és una llengua extremament útil, i una llengua que te permetria comunicar-te amb 400 milions més, però no amb els teus 150, és una llengua escassament útil. No? Fa uns anys, quan les meves filles eren xicotetes, com sa mare els parla en euskera, i llavors un senyor del poble, un senyor prou major, un dia me pregunta, això que parlen les teves filles en la dona, què és? Però això és basc. Diu, i això per què serveix? Diu, home, les meves filles per entendre's en sa mare. No sé si te pareix que és prou útil o no. El concepte d'utilitat d'una llengua, per exemple, quan tens 2 anys, 3 anys, la llengua que te permet comunicar-te amb ta mare és una llengua perfectament útil. No? Encara que no te permeta comunicar-te pràcticament amb ningú més. És igual, és una llengua molt útil. Quan tens més anys, hi ha uns altres referents de la utilitat. Però en tot cas, els referents últims de la utilitat són els entorns pròxims. I efectivament, si treballes a la ONU, doncs n'hi ha una jerarquia d'utilitat de les llengües. I llavors n'hi ha una llengua que te permet parlar amb més persones, però clar, quin percentatge de la població treballa a la ONU? I sobretot, quin percentatge dels taxistes que te diuen que això del valencià és inútil treballa a la ONU? O fa servir cap altra llengua? No? El concepte d'útil o inútil té molt a veure amb quina llengua li parles tu. No? Per exemple, a un taxista per a què li serveix parlar valencià? Pues per atendre'm a mi.
a qualsevol que vulgui vendre alguna cosa, per al senyor o la senyora que em truca des de les companyies telefòniques i me... De què li serveix el català? Li serveix per atendre'm a mi, perquè si no, no l'escolta. I per tant, si vol vendre un contracte o tindre alguna oportunitat, pues per això li serveix. I són utilitats puntuals i discretes, però que depenen de la quantitat de gent que faci això, així de simple. No? Bé, per tant, les actituds lingüístiques, això que provenen de la majorització o minorització de les llengües, generen diferències en el grau d'assertivitat amb què les persones es comporten, en el grau de normalitat amb què expressen els seus interessos, etc. I això genera distintes oportunitats. Per a exemples, diguem, molt notables, doncs, qualsevol de les notícies que freqüentment trobem en els nostres mitjans de comunicació, com per exemple ara me ve al cap una senyora d'uns 80 tants anys en Alcoi que li van denegar l'atenció mèdica perquè no s'expressava en castellà. Això fa, no recorde, farà uns mesos, no? És un exemple extrem. Els exemples extrems permeten visibilitzar les coses. Per davall d'això i sense aquests nivells de dramatisme, tots teniu experiències, no? A uns clients els tracten d'una manera, els parlen en el seu idioma, i a uns altres no els tracten de la mateixa manera. Però tots paguen igual el producte, per tant, alguna discriminació hi ha. No? Si jo vaig al Corte Inglés a comprar una cosa i a mi no m'atenen en la meva llengua i al senyor del costat que parla castellà l'atenen en la seva llengua, doncs jo vull una rebaixa, perquè no m'estan tractant igual. No? Imagina que en comptes d'això diguem, mira, a aquest senyor li ho empaquetarem, però a vostè no. A aquest senyor li ho portarem a casa, a vostè no. Doncs tu diries, vale, i a mi, quin és el descompte per el producte danyat que m'arriba a mi? No? Bé, simplement, el llenguatge humà és una part constitutiva molt important del cervell, de fet, mobilitza molt de cervell. És per això que haureu sentit dir, i és correcte, que el millor que pots fer per a retardar l'aparició de l'Alzheimer i altres malalties neurodegeneratives és estudiar un idioma després dels 50 anys. No cal que vos espereu als 50 anys. El que vol dir és que fins i tot després dels 50 anys estudiar un idioma, encara que no arribes a dominar-lo, és una manera molt bona de retardar les malalties neurodegeneratives. Per què? Doncs perquè el llenguatge està molt estès pel cervell i, per tant, mobilitza molta massa cerebral i, per tant, resulta molt útil en la prevenció. És a dir, no és un tema perifèric. La llengua no és un tema perifèric als humans, és un tema molt central, molt de dins. No és com... sovint he posat aquest exemple. Ningú acceptaria que li digueren quin color de camisa ha de dur cada dia. Tothom ho veuria com una imposició inacceptable. I en canvi acceptem que ens diguin en quina llengua hem de parlar. I la diferència de centralitat d'un tema a l'altre és brutal. O sigui, jo canviaria molt poc en una camisa així, o blanca, o negra, o roja. En canvi, canvia molt si parla en una llengua o una altra. I acceptem amb més facilitat això que l'altre. No? I sovint veiem les coses així. És a dir, entenem que hi ha una cosa que són els drets humans i una altra cosa que són els drets lingüístics i li podem donar més o menys importància, és a dir, la boleta ja pot ser més grossa o menys, però ho veiem així i no és així, és així. És així, no de l'altra manera. És a dir, els drets lingüístics formen part dels drets humans, no són drets a part dels drets humans. Més encara, bé, diguem, en països democràtics les lleis haurien de tendir a corregir les desigualtats en tots els àmbits. Per exemple, en l'àmbit lingüístic, la manera lògica de corregir les desigualtats no és com intenten fer que els ciutadans que tenen coneixements profuns de dos idiomes acaben convertint-se en ciutadans que només en coneixen una. O sigui, no és estupidisar els bilingües, sinó augmentar la capacitat dels monolingües. La manera de corregir és a l'alça, no a la baixa. A veure, això se pot fer de diverses maneres, però en tot cas
diguem, el fons de la qüestió seria s'haurien de promoure actituds adequades a través dels models que se'ns mostren en la televisió, en els mitjans de comunicació i en directe, que podrien acabar afectant les conductes. No sé, ara m'ha vingut al cap una cosa que m'explicava Joan Francesc Mira un dia que venia de fer un viatge per Suïssa, havia anat des d'Itàlia cap a l'altre extrem i explicava com a curiositat que el mateix revisor que al principi anava anunciant les parades i a més era el mateix que venia les cosetes de més refrescos i tot això, ho anava fent en italià, després ho feia en alemany, després ho feia en francès, el mateix individu. I més encara, una senyora que pujava a vendre papes i això, també pujava en un cantó alemany i ho feia en alemany, i quan passava en el cantó francès, automàticament, això sí, amb puntualitat suïssa, en el moment que passava en la ratlla del terme, canviava al francès. Això és una actitud que transmet la normalitat del canvi d'idiomes i que permet que una persona se senta igual de suïssa si parla francès, alemany que romanxi. No? A banda d'això, hauria d'haver normes contra el supremacisme, perquè òbviament la idea que unes llengües són superiors a unes altres és exactament igual que la idea que uns humans són superiors a uns altres, és exactament la mateixa idea, i això és supremacisme, i això en els països civilitzats hi ha lleis contra el supremacisme. Aprofite per a recordar-vos que fa, no, crec que no arriba un any, sí, crec que per novembre de l'any passat, el Congrés espanyol es va negar a aprovar una llei que prohibira l'apologia del nazisme. Es va negar a aprovar una llei que prohibia l'apologia del nazisme. Recorde que era novembre, perquè jo estava en una reunió d'Helen a París, vaig veure la notícia, vaig intentar explicar-ho a la gent que n'hi havia allí, de molts països, òbviament en anglès, i vaig haver de dir-los que no m'estava equivocant, que el que estava dient és que s'havien negat a aprovar una llei que prohibirà l'apologia del nazisme, perquè la part que no entenien és que no hi haguera una llei que prohibia l'apologia del nazisme. Per tant, pensaven que m'estava equivocant quan dia això, pensava que volia dir el contrari. No? Les normes contra el supremacisme són absolutament necessàries. Últimament ho hem vist en l'àmbit del futbol, quin tipus de conseqüències té això, però és un dels àmbits més. S'han d'implementar hàbits que siguin sostenibles, i això se pot fer bàsicament de dues maneres. Una és la manera de dalt a baix, que diguem, és el que fan els governs. Els estats el que fan és utilitzar models de gran abast, televisió, mitjans de comunicació, etc., dicten lleis que acaben definint la normalitat, no? Senzillament això, el que és llei acaba convertint-se en normal, i apliquen els potents mecanismes de l'Estat que permeten, sobretot, invisibilitzar la imposició. Molt senzill. Segur que quan se parla d'imposició lingüística, a tots vos ve al cap uns certs discursos sobre el català. I segurament molts recordareu que la Generalitat Catalana, en la fase anterior, havia posat una multa a un senyor de Castelldefels perquè no retolava en català. Sovint se diia, li han posat la multa perquè retola en castellà. No és així. Li van posar una sanció perquè no retolava en català, que no és el mateix. Ell pot retolar en castellà, en urdú i en 200 llengües més. La llei el que diu és que també ha de retolar en català. Molt bé. I això va ser una sanció. La Generalitat Catalana en aquell mateix període va posar 102 sancions. Sabeu per què eren les altres 101 sancions? Per no retolar en castellà. Per no etiquetar en castellà. En molts casos, empreses de vins, de cava, etc. 100 sancions respecte a una, i en canvi el que és imposició és la una. Això és visibilització, i el que fan els estats és l'altre, invisibilització. És a dir, la imposició del castellà sembla invisible. No cal una mà negra que l'imposi. Queda diluïda en l'éter. Eixa és la forma d'intervenció que se pot aplicar quan tenim un estat. No és el nostre cas.
sí que tenim un estat, vull dir, paguem un estat, però paguem un estat per a que ens jugui a la contra. I per tant no ens serveix per a implementar aquesta forma d'intervenció. Aquesta forma d'intervenció permetria models multilingües, respectuosos. Això s'aplicaria a les persones i a les màquines, que és molt fàcil. És a dir, les màquines haurien de ser multilingües perquè ara mateix és molt fàcil. A voltes són tan multilingües que tenen valencià i català, cosa que haurien d'aprofitar per a reivindicar que incloguen també el murciano i l'andalús. Si inclouen català i valencià, doncs han d'incloure castellà, murciano i andalús també, per a estar a la part, no? De fet, per exemple, sovint aquestes màquines te porten a un idioma a través d'una bandera. Això és molt incorrecte. Els idiomes no s'haurien d'associar a banderes. De vegades per raons pràctiques. Quina bandera poses per a l'anglès? La Union Jack o la bandera dels Estats Units? Quina poses? És molt més senzill posar benvinguts en un idioma, perquè el que sàpia aquest idioma sabrà llegir benvinguts i entrarà, per exemple. No? Detallers de com sense que es note es van associant les llengües a ideologies, a països, a pertinences nacionals, etc. I una cosa molt important que haurien de fer els models és clarament emmarcar els temes lingüístics en el marc que els correspon, que és el marc de la capacitat. Parlar llengües és una capacitat, com saber quatre operacions en comptes d'una és una capacitat. I aquest és el marc que haurien de promoure. Clar, per a promoure aquest marc, per exemple, seria important que les primeres autoritats i figures d'un país pogueren parlar alguna cosa més que una llengua o mitja. No? Aquest seria un primer pas. La nostra versió és lleugerament distinta. No? Nosaltres tenim una recua contínua de governants rabiosament monolingües que parlen, bueno, si practiquen un bilingüisme és que parlen unes vegades en castellà i les altres en espanyol i després tornen al castellà, que per tant fan un tipus de pedagogia absolutament en negatiu i estan proclamant als quatre vents precisament aquests prejudicis que hem vist, que és innecessari. Mira si és innecessari parlar valencià, que la primera autoritat del País Valencià no el parla. Mira si és innecessari. S'imagineu el president Obama sense parlar anglès, per exemple? Bé, per tant, a nosaltres ens queda l'altra intervenció. Ens queda la intervenció de baix a dalt, que vol dir des de la ciutadania cap amunt. Òbviament no té els avantatges que té l'altra. Es basa en l'acció individual. La possibilitat d'exercir com a models és de molt més curt abast. La majoria no eixim en la televisió. No tenim, diguem, aquesta mena d'altaveus, i es basa molt en les conductes personals i en els recursos que personalment siguem capaços d'implementar. Diguem, la idea central seria que tots tenim un marge d'acció individual i que per tant podríem mirar d'eixamplar l'espai lingüístic a fi d'aconseguir un efecte expansiu. I així és on entra el concepte d'assertivitat. És a dir, si cadascú de nosaltres s'expressa habitualment i amb normalitat en valencià, construïix... Mireu, bàsicament ara ens podríem veure així. És a dir, estem dins d'una bombolla que sovint és molt curteta, en el qual, és a dir, tenim el que alguns anomenen l'espai de seguretat. Tenim una sèrie de persones que no te genera cap problema parlar en valencià amb elles perquè saps positivament que parlen valencià, perquè són de la teva família, del teu poble, amics teus, coneguts, saludats, etc. Aquest espai el tenim i és un espai confortable, però jo diria que hauríem d'aspirar més bé a eixamplar l'espai lingüístic. I això és... A veure, perdó, és que jo no ho veig. A veure, i per què no? Això és... És a dir, si cadascú fa una miqueta més gran la boleta, les boletes se solapen i llavors construïm un autèntic espai lingüístic. És a dir,
incrementem aquest radi de comoditat més enllà de les cares conegudes i les persones que ens relacionem cada dia i que sabem d'on venen i de qui són. Què necessitem per això? Doncs necessitem unes quantes coses que procurar resumir. Necessitem desmuntar prejudicis, però els nostres. O sigui, en comptes de capficar-nos a discutir amb els altres i a tractar de convèncer-los de coses, el que hem de fer és convèncer-nos a nosaltres mateixos i desmuntar els nostres mateixos prejudicis. Per exemple, els que estan, que parlar valencià pot ser mal educat en segons quina circumstància, que som tancats si parlem només en valencià, mentre que parlant només en madrileny eres enormement obert, no? Per exemple. Que és una cosa provinciana, que serveix per a unes coses sí, per a les altres no. És a dir, s'ha de mirar molt el context on pots parlar en valencià, però en canvi no cal mirar pèl per a parlar en castellà. No? Això seria. Això ho hem de fer i és una feina en part individual que cadascú s'ho ha de treballar. Crec que una cosa important allà on tinguem alguna responsabilitat és abandonar el bilingüisme imbècil d'una vegada per totes. El bilingüisme imbècil és això, per exemple. El bilingüisme imbècil és tindre una associació que convoca un concurs literari i posar concurs literari, concurso literari. Això és bilingüisme imbècil. Perquè qualsevol individu amb un nivell intel·lectual lleugerament superior al del ximpanzé mitjà que siga capaç d'entendre concurs literari és plenament capaç d'entendre concurso literari. Per tant, abandonar el bilingüisme imbècil també és una mostra de respecte, és a dir, aplicar a la resta del personal la presumpció d'intel·ligència. A que sense necessitat de saber alemany tothom entén que ahir diu que està tancat. Doncs mireu, es veu que si és en euskera un cadenat i una cadena no deu ser prou, no? Perquè entengues que itxita vol dir tancat. Clar, imprescindible, no? Perquè si no te pots pensar que diu lavabo de senyores i segons com pixar-te en la garita del cobrador del peatge, no? O, mireu, quin portent d'intel·ligència. La diferència és blue, la diferència és agip. Però clar, ara... Clar, si, sense la variant en castellà, què podria entendre un pobre castellano parlant? Podria entendre que l'estan amenaçant de mort, o vés a saber, no? Això ho hem d'abandonar. Evidentment, molts d'aquests exemples provenen del poder, i és el poder qui ho fa. Per exemple, quan vinc ací, en la Renfe, diuen Rodalia, destinació, Castellón. Ho heu observat, si l'heu agafat? Destinació, Castellón. I després de destinació, València, Nord. Això no és bilingüisme imbècil, això és mala llet, no? Però jo m'estic referint als casos en els quals tenim responsabilitat en què es facin les coses. No cal fer les coses en valencià i en castellà perquè tothom ho entenga, perquè la gent que entén el castellà entén el valencià. Una altra cosa és que diga que no l'entén o que diga que no el vol entendre. Però que l'entén, l'entén. I si voleu fer la prova, digueu-li a algú que diu que no entén el valencià que si demà a 3:15 ve a ta casa li dones 514 euros. A veure si no entén el missatge. No? Per tant, allà on tenim la possibilitat, no practiquem el bilingüisme imbècil. Quan fem coses, fem-les amb naturalitat en valencià, exactament igual com les persones que parlen castellà les fan amb tota naturalitat en castellà i no es preocupen per res més, exactament igual. Perquè, primer, ens entenen, i segon, si fem això, si practiquem el bilingüisme imbècil, estem fent inservible el valencià. Si tot allò que està en valencià està també en castellà, no val per a res. Sovint... faig aquesta pregunta. Quanta gent d'ací ha anat a Irlanda? M'havia anat a Irlanda. Com es diu eixida en gaèlic? Normal, però no és tu. Jo, quan ho pregunto a estudiants, molts han anat a Irlanda.
no saben com es diu eixida en gaèlic i ho posa en tots els llocs, en tots els llocs, en els autobusos, en els edificis públics. Per què no ho saben? Doncs perquè posa èxit també. Llavors tu veus èxit i no et preocupes de res més. Si no posara èxit, primer, no t'equivocaries perquè l'eixida està de dins cap a fora i l'entrada està de fora cap a dins, per tant no hi ha possibilitat d'equivocar-te. I segon, aprendries poc més o menys a identificar la paraula. No? Per tant, el bilingüisme imbècil invisibilitza i dificulta l'aprenentatge de l'idioma. Segona cosa que hem de fer, eixir de l'armari, que vol dir deixar de ser valencianocallans o valencianistes de la secreta. Que jo això ho he sentit, he vist dues persones trobar-se en una manifestació i que eren veïns i un dir-li a l'altre, ah, però tu també parles valencià? I si som veïns i els dos estan en una manifestació del 25 d'abril, com és possible que no s'hagueren parlat en valencià? Doncs perquè són de la secreta. Són valencianistes de la secreta, és a dir, són valencianistes per a votar, potser estan subscrits al Temps, són socis d'Acció Cultural, amics d'Escola Valenciana, però això pertany al món de la privacitat. No? Mentre siguem secrets no aconseguirem res. En secret se manté allò que es considera que és vergonyós, no ens enganyem. Si una cosa no la consideres vergonyosa, no la mantens en secret. No? Dins d'això, és una cosa que vaig aprendre el professor Joan Melià de la Universitat de les Illes Balears, que ell li diu la pole position. Doncs això, sovint quan entrem a un establiment públic, primer molta gent diu hola, no? Perquè hola és una cosa com neutra, no? Hola no, és igual en valencià que en castellà, etc. No? Ell diu, tot el contrari, quan entrem diguem bon dia, bon dia, i a més diguem-ho alt i clar, perquè quan dius bon dia, els altres valenciano-callans que hi ha per allà es manifesten, no? Com allò de l'exorcista manifesta, doncs es manifesten. Es manifesten i et diuen bon dia, oh prodigi de la vaca. I llavors resulta que ja podem seguir en la conversa en valencià. Si fas hola, molta gent interpretarà l'hola en castellà i llavors te contestarà en castellà i llavors has treballat contra tu mateix perquè ara te toca parlar a la contra. No? Doncs és molt més fàcil això. Fins i tot en coses com aquestes, en conferències, etc., intervenim, siguem els primers a preguntar i preguntem en valencià, amb independència d'en quina llengua ha fet la conferència el conferenciant, preguntem en valencià, vos en portareu moltes sorpreses, i sovint això n'hi ha prou per a fer girar la llengua d'un acte cap a on convé. Fixeu-vos que és curiós que continuï sent vàlid aquest eslògan dels anys 60, dels primers anys 60, continua sent una reivindicació que no està assolida. Parlem valencià amb naturalitat, no és una reivindicació assolida. I molt important, no cal ser herois. No cal ser herois. Jo sovint ho dic així. Jo, quan algú em diu que parla en castellà, el primer que faig és mirar si va armat. Si va armat, parla en castellà. I si me diu baixa't els pantalons, me baixa els pantalons. Si va armat. Ara, la majoria de la gent que jo parle no va armada. No? I per tant, el motiu ha desaparegut. D'acord? És a dir, si voleu podem arribar a un acord. Si qui vos parla en castellà du armes, parleu-li en castellà. I a tota la resta de la gent parleu-li en valencià. Fins que entengueu que no vos entén. No? Però que no vos entén, quan una persona no vos entén, ho noteu. Sabeu per què ho noteu? Perquè no vos contesta. O sigui, quan tu li dius a algú, bon dia, em podria dir l'hora, oiga, jo no entiendo el valenciano, és evident que sap lo que, en què li estàs parlant, no? Per tant, quan algú no vos entén, doncs és exactament això, no vos contesta. Euskera se duen i tu l'erxen, el xato escua, me cedes. Això és no entendre. Això és no entendre. En canvi, si algú haguera alçat la mà, com que jo el que he dit en euskera, si algú no sap euskera que alça la mà, si algú haguera alçat la mà, jo hauria entès que sap euskera, com a mínim per entendre aquest contingut. No? Per tant, no és necessari fer heroïcitats, en canvi, és molt convenient en les situacions de cada dia que no impliquen risc per a la integritat física de l'artista, doncs parlem normalment en valencià. I autocentrem-nos, és a dir, senzillament, mirem el món des d'on estem, no des d'un altre lloc.
És a dir, sovint ho dic això, com que jo, per raons familiars, vaig prou al País Basc, en el poble hi ha molta gent que em diu que ara en Nadal aneu al nord. I jo sempre dic, no, Nadal no me'n vaig ni a Vinaròs ni a Perpinyà, segons es mire. Me'n vaig a Bilbao, i Bilbao no és el nord de Massalfassar, Bilbao és el nord-oest de Massalfassar, Bilbao és el nord de Madrid, però és que no estem a Madrid. No? I això, que és una simple xorrada geogràfica que no té major importància, sí que té importància quan mirem el món com si visquérem a Madrid i amb mentalitat de Madrid. No? Me trobo molts estudiants en els cursos, en les classes en valencià, que apareix algun text, una paraula en anglès, i em diuen, i això en castellà com es diu? I jo què sé com es diu. No? En una classe en valencià m'estàs preguntant com es diu això en castellà? Això és un exemple de descentrament. No? És com preguntar-me com es diu en francès, és exactament igual. I de nou no estic fent una atribució nacional, estic fent una atribució purament a la llengua de la classe. És a dir, estàs fent una classe en un idioma, lo normal és que demanes la traducció d'alguna cosa a aquest idioma. Però això ho hem vist seguit. Ara recorde en Catalunya Ràdio, quan estava Fuentes, que conduïa el programa, el dels matins, recorde que un dia... I ara escoltarem una cançó dels Rolling Stones que és It's only rock and roll but I like it, és solo rock and roll però me gusta. En un programa de Catalunya Ràdio, un senyor traduint una cançó en anglès al castellà. No? Si això no és subordinació nacional, doncs no sé què ho és. Vull dir, aquests models contribueixen molt a descentrar-nos. Per tant, l'esforç d'autocentrar-se és un esforç individual que costa perquè és contracorrent. Però és el que ens queda, és a dir, és el mecanisme que ens queda és el mecanisme de baix a dalt. De dalt a baix, qui detenta el poder no ho fa. I fins i tot amb un canvi de poder no és automàtic que se faci això, i costarà molt. Per tant, la iniciativa o la prenem nosaltres o no la pren ningú. És a dir, els drets lingüístics s'exerceixen quan parlem en el nostre idioma. I això és tot. Gràcies. Això és tot per la meva part, ara podeu parlar. Moltes gràcies, Ferran. Com sempre, una lliçó per a ficar en la butxaca, no? Una lliçó més. Bé, jo ja el conec de fa anys i sóc un fan absolut del seu treball, i repetís que el llibre de Sortir de l'armari lingüístic és un llibre que hauríem de tindre tots a la tauleta de nit, no? Per a consulta urgent i necessària. I bé, si algú vol intervindre, vol fer algun comentari, vol fer alguna pregunta, doncs està obert el torn de preguntes, vos animaria a que intervenireu. De preguntes o de paraules o de comentaris, crítiques, insults... No us animeu? Bé, jo pues, sí, molt bueno, bé. Per exemple, per dir una cosa. Què trobes que fa falta a l'Estatut d'Autonomia d'aquí? No? Si, no perquè veurem una solució per... No ho sé, quina possible solució de dalt a baix podria ser... O sigui, què li fa falta a l'Estatut per a que siga correcte per a tots? M'entens? Legalment o... Sent una Constitució? Ser una Constitució, sí, els països tenen constitucions, les regions tenen estatuts. Ser una Constitució, i dins d'aquesta Constitució l'Estatut hauria de... Jo, el tema, per exemple, ara en Catalunya la discussió sobre l'estatus que ha de tindre la llengua en el futur estat català és una discussió molt viva. Jo he participat d'aquesta discussió. Jo seria partidari de la no existència de llengües oficials. És a dir, no totes les constitucions del món diuen quina és la llengua oficial, i el que hauria de quedar clar és que el català és la llengua pròpia i és la que s'ha de potenciar. I hem d'assumir que el terme normalització no és un terme adequat, hem d'assumir que hem d'aplicar els sistemes de discriminació positiva que s'han aplicat en altres casos, com per exemple en les desigualtats de gènere, per a corregir-les, que són sistemes legals que permeten, per exemple, en el cas de Sud-àfrica, hi ha hagut una sèrie de lleis que han forçat a incorporar persones de raça negra
a universitats, etc., i que, òbviament, en el curt termini són injustes, perquè potser un xiquet negre amb un historial acadèmic pitjor que un xiquet blanc entra per davant en una universitat. Això són les lleis de discriminació positiva. Quan s'apliquen? El terme discriminació positiva és un terme lleig. En anglès es diu afirmació positiva, no? Que té una connotació molt distinta. S'apliquen quan hi ha hagut una situació històrica que ha discriminat de tal manera un grup que se considera necessari afavorir-lo durant un temps fins a igualar, no? Per exemple, ara, si no m'equivoques, a Dinamarca estan ja derogant les lleis de discriminació positiva de gènere, perquè consideren que no és necessària la discriminació positiva, que el nivell d'igualtat social està assolit. Ese seria un exemple, és a dir, la Constitució hauria d'incorporar un apartat important de revitalització de la llengua fins que això siga necessari. Legalment no sé com s'articula això, perquè no sóc un jurista, però no necessàriament s'articula en termes de llengua oficial i cooficial, per exemple. La prova que això és ineficaç és que així el valencià és cooficial i mira per a què serveix que sigui cooficial. Però també hi ha zones de la valenciana o del país valencià que no mai han sigut valencianoparlants, això és així? Sí. Tu els obligues, o sigui, trobes que... Jo penso que... L'estatut està per això. Sí, per sí. La no obligatorietat o la... com ho posa... no sé com... Zones de predomini castellà. Sí, perquè no. Per exemple, l'Estatut de Catalunya diu que tots els catalans tenen el dret i el deure d'aprendre català. I el valencià posa que tots tenim el dret. Clar. Però el dret sense el deure concomitant no serveix de res, és lletra morta. Si els funcionaris no tenen el deure d'atendre'm en valencià, jo com puc exercir el meu dret? No? És una cosa absurda. Eixa primera. Segon, apostar per la ignorància és una mala barraca sempre. Dir, tots els valencians haurien d'estar en igualtat d'oportunitats i per això haurien de conèixer el valencià també, independentment de la llengua del seu lloc d'origen. El sistema que s'aplica es basa en que quan una zona ha estat castellanitzada amb èxit, es considera castellana per sempre. Per exemple, Oriola està ara en la zona castellana, no era així en el segle XVIII. Per tant, el que estan dient és quan s'ha castellanitzat es pot, catalanitzar no, i quan s'ha aconseguit castellanitzar això és per a sempre i l'altre no. És a dir, ara te diran, no, és que Alacant ja és de zona de predomini castellà, per tant això ja no se toca. No, això no és, això està exactament igual en el País Basc, per exemple, i el que han fet és, el terme és euskaldunitzar, és a dir, les zones que havien estat deseuskaldunitzades estan sent reeuskaldunitzades, que vol dir que l'escola s'ensenya, etc., se donen facilitats, és això el que s'ha de fer. De fet, imagina't, seria completament absurd que a la gent de Xest se li donara un tractament distint, que no hagueren d'aprendre valencià i després a l'hora de presentar-se a oposicions, per exemple, no tindrien les mateixes oportunitats. Jo no crec que ells ho voldrien, això. No crec que ho voldrien. És a dir, simplement quan des del poder es presenta la llengua com s'ha de presentar en un marc de capacitat i en termes positius, la majoria de la gent no caldrà forçar-la a punta de pistola a aprendre res, la majoria de la gent voldrà. La gent en general preferís saber que no saber i preferís tindre més que tindre menys. No? Per tant, això és el que hauria d'establir la llei. L'estatut o la llei que siga hauria d'establir exactament això. I en comptes de vendre que fer-te aprendre valencià és una forma de discriminar-te, el que haurien de deixar clar és que possibilitar-te que aprengues valencià és una manera de facilitar la igualtat i de donar igualtat d'oportunitats a tothom, vinga d'on vinga, d'on siga la seva família o del poble que siga la seva procedència. Jo que treballo en el món jurídic, diríem el concepte que has explicat del baix cabal, diríem, això és impossible. Impossible perquè, diríem, independentment de que tots els textos que en els quals estàs treballant contínuament, doncs estan en castellà, evidentment. A l'hora d'intentar fer un judici emprant en català, és pràcticament impossible.
perquè el primer que te trobes és que el secretari, que és el que al ser acte, diu que no entén. I aleshores, quan ja tens el client, diríem, disposat a fer un judici en valencià, l'advocat, inclús el jutge, no parlo però l'entenc, sempre trobes algun problema que t'impedeix de totes totes que poder utilitzar el teu idioma. Sí, clar, este és un àmbit en el que és absolutament necessari la normativització de dalt cap a baix, és a dir, han d'haver lleis que obliguen a tots els representants de la justícia a expressar-se i a deixar expressar-se en la llengua que vulguin. Això introduïs una discriminació claríssima, no? És a dir, la persona valenciano parlant no té les mateixes oportunitats que la persona castellano parlant, no? No, sovint les persones en els judicis estan nervioses, els costa expressar-se, damunt s'han d'expressar en la llengua d'un altre, no? Però és evident que això requereix una regulació de dalt cap a baix que obligui a... És obvi que qualsevol funcionari, el terme funcionari, que és poc adequat, en anglès es diu servidor civil, no? Que jo crec que remet molt més a l'esperit del que hauria de ser. Un servidor civil hauria d'estar a disposició del poble allà on treballa. És absurd que pugui venir a treballar així una persona que no entenga l'idioma que parla molta gent així. És absurd, això. I sí, estic d'acord, necessita regulació des de dalt. Tot i això, hi ha alguns advocats que ho fan, jo en conec uns quants, i això està sent molt difícil així, i està sent molt difícil a Catalunya també. Encara sí, segurament és un dels àmbits que demanda més a crits la intervenció de dalt cap a baix. Que d'altra banda també tenim una mica la d'això de que hem de parlar les dues parts sempre la mateixa llengua, i a vegades no cal. No ho sé, que si t'acostumes a que l'altra persona sempre te parla castellà, per exemple, i parli com vulgui, tu parles com vols, molt bé, ets contents, no? Sí. Que moltes vegades és com una lluita que tampoc cal, no? Jo tinc molta gent que me parla sempre en castellà i li parla sempre en valencià, molta gent. Fins al punt que en els últims temps m'està passant que a voltes he de pensar en quin idioma me parla. Me dius una persona i no ho sé molt bé, perquè ja se m'ha trencat la cosa aquesta. Fa molts anys que vaig deixar de practicar la submissió lingüística. Com això, sovint hem fet la broma ixa, com d'Alcohòlics Anònims, no? I a voltes se'm despista. Això efectivament no és imprescindible, i una de les pràctiques que se fan en els tallers és la conversa bilingüe, parlar en llengües distintes. És una realitat, no? Sí, i serveix per a... No, per exemple, jo ara tinc una experiència complementària a això. Jo a la universitat faig classes en valencià i faig classes en anglès, i en les classes en anglès, òbviament parlen en anglès tot el temps, però fora de la classe, o així després, a l'eixir o a l'entrar, que els alumnes parlen, quan me parlen en valencià, que és molt sovint, es contesta en valencià, i quan me parlen en castellà es contesta en anglès. I això també, i això se pot donar, és dir, i curiosament es dona, un alumne que després en classe me parla en anglès i me pregunta i establim diàleg en anglès, fora de classe me parla en castellà, segurament perquè se sent més còmode, i jo li parlo tot el temps en anglès i estem parlant en dues llengües que no són el valencià i el castellà, i no passa res. És a dir, que se transfereix també aquesta capacitat a altres coses, no? O una cosa molt freqüent quan viatges, sobretot si mostres el passaport, això passa molt sovint. Vas a un lloc d'informació turística, per exemple, i pregunto en anglès, no? O bueno, en França, en francès, però si no, en Itàlia, el que siga. Sovint veuen el passaport i te parlen en castellà, no? I jo seguisc en anglès. I recordo una en Itàlia que em va aparèixer que ella me parlava en castellà com així, com en retintint, i llavors vaig pensar, hosti, però si així la paella està al revés, i li vaig dir, English, please. Escolta, és màgic. És a dir, per un costat, per una vegada te poses en el costat de la llengua majoritzada i saps positivament que una paraula teua basta, no? N'hi ha prou que demanes o en les companyies aèries. Les companyies aèries, fa uns quants anys, a un amic, que tu el coneixeràs, o Toluque, anàvem a Galícia els dos, a un sarau, i ell va demanar a l'hostessa, quan va vindre a preguntar-nos què volien, li va dir, li va demanar, jo, una aigua en gas, li va dir, no? I l'hostessa li va contestar directament, no tengo por qué entender el catalán, no?
Llavors jo li vaig parlar en anglès, ella me continua parlant en castellà i jo li vaig dir en anglès, es nega vostè a parlar-me en anglès? I llavors va canviar a l'anglès immediatament, ara vos contaré el truc, va canviar a l'anglès immediatament i clar, vaig passar el viatge demanant-li coses, una manta, un coixí, ara això, ara l'altre. Jo tenia una amiga que treballava en aquesta companyia i m'havia explicat que ells tenen un estatus, per contracte, han de parlar anglès als clients sempre que ho demanen. No? Per tant, ella, fixeu-vos, és útil per explicar el supremacisme. Amb la proverbial amabilitat de les hostesses, heu conegut alguna maleducada alguna volta? Sí? Jo no, fins a aquest moment, no havia conegut ninguna, normalment són molt, molt amables. No? En canvi, se permet maltractar un client així en base a un supremacisme. És a dir, considera que per aquest tema pot maltractar a un client, que a més és un client de més edat que ella, és a dir, per tots els conceptes no l'hauria de tractar així. Suposa que implícitament ella entén que a ella no li passaria res per això. És a dir, si jo dic és que ens ha maltractat perquè parlem català, no li passaria res. Per tant, jo li pegué la volta a això. És a dir, l'altre, negar-se a parlar-me en anglès, no ja a entendre-li quan jo li parlava, sinó negar-se a parlar-me en anglès hauria sigut violar una regla de contracte que ells tenen. I ahí sí que li hauria caigut una brossa, no? I per tant això no ho podia fer. És a dir, sovint ens passen per coses, ens volen fer passar per coses lingüístiques el que és pur supremacisme, racisme, si voleu, no? I sovint és també una estratègia intel·ligent no revestir la queixa de cosa lingüística, no? Sinó anar a l'essència de què és. O, per exemple, quan un cambrer et diu que no t'entén, no li digues que vinga algú que parli valencià, dis-li que vinga algú que parli idiomes, o que vinga algú que estigui capacitat per entendre'm. El marc és la capacitat. És a dir, en el context de llengua politització, estan molt aveats a això i se senten molt còmodes. Per tant, això no és un marc, un concepte, un context que ens interessa. Ens interessa molt més uns altres contextos. El de drets civils, el de drets humans, el de capacitat, ens interessa molt més que això. Hi ha alguna pregunta més? Jo ara que has fet el tema dels drets humans i dels drets lingüístics, si vos pareix bé, faig una pregunta. Sé que hi ha algunes iniciatives per a protestar en instàncies internacionals per la vulneració dels drets humans lingüístics per part de l'estat espanyol en l'aspecte que ens afecta. No sé si potser ens pots contar alguna... No sé com estan aquestes gestions. Sí, crec que el 21 de gener he d'anar a Ginebra a defensar un informe que vaig fer de vulneració de drets lingüístics per part de l'estat espanyol i per també replegar informació del País Basc, d'Astúries, de Galícia, etc. Però a banda dels detalls, diguem, la base d'això és que he d'explicar davant dels ambaixadors de tots els països en la ONU, incloent l'ambaixador espanyol, que l'estat espanyol és un estat supremacista. És a dir, que lingüísticament aplica el supremacisme pur i dur, considera que n'hi ha dues classes de ciutadans, els castellans, que són la raça ària superior, i els altres. I que això ho aplica sistemàticament. I això és vulnerar els drets humans. I una aplicació directa del supremacisme. La concreció més clara és la Constitució espanyola, que diu que tothom té l'obligació de saber el castellà, però només el dret de parlar el seu idioma. I diu que reconeix el castellà com a llengua oficial i les altres ni les nomena. No? Això és un bon exemple de supremacisme. Doncs això és el que intentaré explicar allà. Crec que tenim 20 minuts per a això i després hi ha un torn de preguntes per part dels ambaixadors. Però això és molt corrent. Vull dir, si tu parles que els espanyols són supremacistes, si et pregunten pels francesos... No, jo no parlo... No, no és un descobriment. No. La meva qüestió és que hi ha una societat que oprimeix a una altra. I el que oprimeix té el dret i l'oprimit no es té. I
I això passa en els xicanos dels Estats Units, passa en els occitans que han desaparegut de França o els bretons, passa en els catalans, els valencians en Espanya, passa en el Marroc, o en l'Algèria. L'Algèria, a pesar que té una llengua oficial que és l'àrab, continua el francès sent la llengua d'èlit i la llengua de discriminació. Vull dir, perquè n'hi ha unes castes, i no m'agrada dir la paraula perquè ara l'han posat de moda, però hi ha un grup de gent, uns lobbies de poder que exerceixen el poder per tindre més poder i per oprimir els altres. Vull dir, i si cada cosa li posem un nom, doncs serà tot més fàcil. I nosaltres estem fotuts, perquè formem part dels que no manem. I el que tu comentes de bottom up, l'única manera de funcionar és que del bottom up passem dalt i posem les lleis, perquè mentre no vaig a la cota de dalt cap avall, estem a on estem. I el que és sorprenent és com encara estem a on estem. Pot ser per la morrera des de dalt i per la perseverància des de baix. L'Occitània desapareix. Tu havies comentat el cas del cabell. El cabell és una anècdota i tenen un estat. I això sí que és una cosa més difícil d'entendre. I està ahí. Que vagin jugant, estos de la regió del nord, que s'hi veuen tan poderosos, posant el castellà com a llengua oficial, que no es passarà com a irlandeses. I vagin en compte. Sí, no, primer jo no he dit que els espanyols siguin supremacistes, em guardaré molt de dir això. El que dic és que l'estat espanyol és supremacista. No és cap atribució a tot un poble. D'espanyols n'hi ha de supremacistes i de totes les classes, però sí, d'acord, el bottom-up ha de portar al poder per a canviar. Efectivament, no som un cas únic, no he pretès dir que som un cas únic, no ho som. El que passa és que jo a l'ONU vaig a parlar d'això. O sigui, jo no vaig allà, no estic ni autoritzat a parlar dels bretons i dels altres, no, simplement no me deixarien parlar d'això. A mi me donen uns minuts per a parlar de la situació en l'estat espanyol i és en això que m'hauré de centrar. Però la resta de l'anàlisi estic completament d'acord. És una cosa que passa en tots els llocs i que té molt a veure, tot a veure, amb qui té el poder. Per això, a la pregunta de l'Estatut, he contestat que una Constitució. El que se necessita és un estat que treballi a favor d'una cultura. I això pot ser un estat que siga únic d'aquesta cultura o pot ser un estat que no siga únic d'aquesta cultura, com és el cas de l'Estat suís. L'Estat suís treballa en favor de les diverses llengües i cultures que el componen i aplica fins i tot la discriminació positiva en el sentit de la llengua més xicoteta de totes, que és el romanxi, doncs la dota d'uns instruments especials precisament perquè és xicoteta. Això és un model. Un altre model és el model d'un estat que potencia la seva cultura en detriment de les altres, com havies dit tu ara. El que passa és que històricament sembla que és molt més fàcil construir un estat que transformar un estat de monolingüe en plurilingüe. No? O sigui, en els últims 100 anys d'estats n'han aparegut molts, de pas de monolingüe a plurilingüe, concretament, zero. Zero. No? Per tant, la dificultat relativa és molt clara. Suïssa és Suïssa, però per a transformar Espanya en Suïssa segurament caldria una altra evolució, 4 milions i mig d'anys, aproximadament. Jo volia fer esment que la Constitució Republicana del 31, la llengua té una data exactament igual que la Constitució Espanyola. Efectivament. És que no, les repúbliques espanyoles no ens han tractat millor que les dictadures o les monarquies espanyoles. Ens han tractat bàsicament igual. Recordeu que la frase eixa que cal bombardejar Barcelona cada 50 anys és d'Azaña, no és de Franco. No, crec que és d'Azaña mateix la frase. A la Constitució espanyola no posa res de llengües d'Espanya? O sigui, de que a les regions seran cooficials? Sí. Bueno, sí, ni tan sols les nomena. L'espanyol és la llengua dels espanyols. Tots tenen l'obligació de saber-la i el dret d'utilitzar-la. Això també és molt interessant, perquè jo, com que és un dret, puc renunciar. De fet, renuncia tranquil·lament al dret d'utilitzar-la. Jo tinc l'obligació de saber, per tant, jo no li puc dir, per exemple, a un policia que no l'entenc quan me parla en castellà, ni a ningú li puc dir que no l'entenc. Jo no li dic a ningú que no l'entenc. No?
però és que les altres ni les nomena. Imagina que la Constitució diguera els homes són els ciutadans per excel·lència de l'estat espanyol i l'altre també. No? L'altre què és? Les dones, les dones i els mamífers, o què és l'altre? Per exemple, a la Xina n'hi ha no sé quantes, i si les agrada nomenar totes... Jo, me costa molt ocupar-me de les assumptes de la Xina. No pretenc resoldre els problemes dels altres. Per això, quan has preguntat sobre l'Estatut, jo, la meva opinió és que el que necessitem és una Constitució que se centre en els problemes que tenim nosaltres i mire de... La Constitució vols dir que sigui un país diferent? No? Sí, sí. Suïssa no és un país diferent, els quatre d'això. Efectivament. I s'apanyen bé, vull dir que tampoc... Vull dir, la solució no és lluitar tant... que podem arribar a un acord tots pacífics. Amb qui? Amb els que parlen castellà. Amb els que parlen castellà jo arribo a acords perfectament amb els que parlen castellà. Amb els governants espanyols, per arribar a un acord amb els governants espanyols caldria que els governants espanyols volgueren arribar a algun tipus d'acord. Jo crec que ha quedat prou clar últimament a quin tipus d'acord volen arribar, no? Crec que no calen... Per a federar-se, que és el que tu estàs dient, és com per a casar-se, tu necessites algú per a casar-te. Tu no pots dir vull casar-me, no? Vull casar-me és dir, però tens nòvio, tens nòvia o no? No te pots casar sense nòvio, doncs és que a l'altre costat no n'hi ha nòvia. No hi ha ningú que vulgui federar-se a l'altre costat. A l'altre costat el que ens ofereixen no és una federació, ens ofereixen el que tenim. I el que tenim és la supeditació. No? I clar, aquesta oferta no és atractiva. Com? T'imposen, perquè quan surt se federe vol dir que té un poder clar. Per poder negociar clar, clar. Igual. Si no hi ha negociació d'igual a igual, ho imposen clar. Sí, sí, efectivament. Qualsevol que siga federalista és necessàriament independentista, perquè només dos països independents es poden federar. No te pots federar amb una part de tu mateix, que és com se'ns veu. Per tant, no és contradictori, però l'ordre és al revés. És a dir, potser podem arribar a ser Suïssa, però per arribar a ser Suïssa primer hauríem de tindre entitat pròpia i després decidir que volem federar-nos amb els espanyols o amb els marroquís o amb qui siga. Les opcions serien diverses. De fet, Suïssa van ser uns cantons que se van juntar. És això, Suïssa és això, uns cantons que se van juntar. En fi, tenim molta cura de conservar cadascú el seu. I és una cosa que ve de molt antic, però que des del principi va estar establerta en aquests termes. Es van juntar per a millor defensar el que era propi d'ells. I crec que a més ho formulen més o menys en aquestes paraules. Molt bé. Penso que ja ha donat de si molt, no? Hem intervingut, hem compartit els coneixements de Ferran i les nostres opinions i bé, simplement donar-vos les gràcies per haver vingut i recordar-vos que el dissabte tenim la festa gran perquè anem a reivindicar però també anem a fer festa i no res, ens veiem en la fira d'entitats i en la manifestació de la vesprada. Gràcies. Molt bé.